i queda bé. Sí, va, parlem d'il·luminació. Hem parlat de sala, de so, d'eines digitals, i ara hem de posar llum a la foscor. Sí, hem de dir que les peces nominades, quedeu-vos amb els títols, tenen, de fet, uns títols molt d'il·luminat absolut. Sí, jo ja he un apunt, com a abraçafaroles una mica que soc, que jo les abraçades mai no són massa llargues, vull dir que sempre es fan curtes. Però vaja, els finalistes en la categoria de millor il·luminació són Guillem Gelabert per unes abraçades insuportablement llargues, Manoli Rubio García per una imatge interior i Jaume Ventura per Animal Negre Tristesa. Lliura el premi la resplendent Carme Canet. La guanyadora és Manoli Rubio per una imatge interior. La Manoli va dissenyar les llums d'aquesta peça al Conde Torrefiel, que es va veure al Grec i al Temporada Alta. Endavant, el teu minut. Bueno, jo no acostumo a estar aquí sense veure amb tant de foco, acostumo a estar allà al control, a les fosques, i bueno, estic molt nerviosa. Bueno, és molt contenta, vull dir, és la primera vegada que rebo un premi, és la meva tercera il·luminació, de fet, i mira, ja ha estat premiada, i això, pues, joder, pues, no fa tant que m'hi dedico, que vinc de tocar moltes coses, i és com que et dona, bueno, pues, vida, ganes i això. A banda, bueno, ja que estic aquí, pues, m'agradaria també reivindicar-me com a figura que està aquí, perquè segurament molt poques dones trans han guanyat un premi de la crítica. I de fet, poques dones fora de les categories femenines, també ho crec, però bé. I bé, no sé, crec que són moments de canvis a nivell social, també en el teatre, i crec que el teatre s'està quedant també desfasat en qüestions de LGTBIQ, no? que les històries LGTBI van molt més enllà de l'amor entre homes, que van molt més enllà de l'amor entre dones, que bueno, tampoc n'hi ha gaires, no? I sobretot també va molt més enllà del tracte que es dona a dalt dels escenaris sobre les històries trans, que sempre són aquell fet d'anàlisi, no? Allò que s'agafa per parlar d'una temàtica normalment aliena a qui està produint aquella obra, i crec que és moment de que la gent trans ocupem els escenaris, ocupem els controls, ocupem tot el que és, o sigui, la part de darrere, no? perquè bueno, és que si no, no existim i parlen per nosaltres. I gràcies, Manoli. I bueno, i per últim, bueno, això que deia, no, és molt important que hi hagi unes narratives trans pròpies dalt dels escenaris, però també és molt important, o sigui, hi ha una cosa molt demodé que segueix passant una vegada i una altra i una altra i una altra, que gent cis representa papers de gent trans, i en canvi no hi ha gent trans representant qualsevol paper random. O sigui, prou de gent trans fent papers de gent trans fent qualsevol paper, no? A qualsevol dels espais dintre de lo que és una representació teatral. I bueno, dit això, pues, ho tenim, moltes gràcies. Hem de dir que... I bueno, sé que aneu comptant, però ja que estic aquí, pues, bueno, a banda de parlar d'algú que no em pertoca, pues parlaré una mica del que són la vida dels controls, que és una vida molt masculinitzada, una vida on se't discrimina dia a dia, i tot i així, pues, bueno, pues ja estic contenta de ser un referent, d'estar aquí dia a dia fotent-me, encabronant-me també, vull dir, perquè sí, perquè és encabronada rere encabronada que anem avançant. I res, pues, moltes gràcies i molta llum i molt color. Gràcies. Gràcies, Manoli. Hem de dir que s'ha passat, sí, portant bon ritme, s'ha passat del temps, però crec que per la reivindicació i perquè era el seu primer premi, o sigui, més que justificat. L'excepció trans, no? Però és excepcional, aquest timing, que consti. Va, continuem. Aquesta gala inicialment s'havia de fer dilluns passat, no? Que era el Dia Mundial del Teatre.